Quan es compleixen 15 anys de l'ascensió de Sergi Mingote a l'Everest, l'alpinista paratà ha tornat a sorprendre tothom amb un nou repte que el portarà a intentar l'ascensió de 3.800 en només un any, el que seria tot un rècord Guinness, ja que aquest repte l'assoliria ara fa uns anys l'alpinista italià Silvio Mondinelli, però en un període de 3 anys i 64 dies. Repte que té també una vessant solidària, ja que el projecte ha de servir per donar a conèixer la tasca que desenvolupen entitats com a Pindep, Rodamunt, Biarchi o la Fundació Catalana del Síndrome de Williams. Com l'esport és un vincle fantàstic per generar inclusió i sobretot per donar veu a aquelles associacions que fan aquella feina moltes vegades molt fosca, molt amagada, però que realment fan una tasca social impressionant. I tot això embolcallat amb un projecte que pretén pujar les tres muntanyes més altes del món, però amb la característica de fer-les en un sol any, en 365 dies. Aquest dimecres, Mingote va presentar el 3x8.000 a Granollers, a l'Espai Wellness, on va estar acompanyat pels qui seran els seus companys d'aventura, el granollerí Pep Vega i l'alpinista de Cànoves, Lluís Cortadelles. Tots tres posaran rumb a la primera d'aquestes tres grans fites, l'ascensió al Broad Peak. D'aconseguir-ho, Pep Vega seria el primer granollerí en coronar un 8.000 i Lluís Cortadelles, l'alpinista més jove del món, en fer-ho. Per mi és un repte molt especial, primer de vida, no he estat mai a un 8.000, no sé com respondré. El Sergi és la persona que m'anima sempre a fer aquestes bogeries. Al K2 no els acompanyaré perquè, lògicament, no tinc la capacitat que ells tenen. Sí que intentarem fer el Broad, que seria el primer 8.000, un 8.000 important per mi. En el meu cas, l'única incògnita és aquesta, no? És l'alçada, perquè jo no he passat del Mont Blanc. He fet molts Alps, he fet la Dent d'Ogean, he escalat el Serví, on vaig tenir l'oportunitat de conèixer el Sergi, i d'altres, però més dels 5.000 metres no he passat. Llavors aquesta serà la gran incògnita. Per altra banda, he estat treballant aquests últims mesos per estar al màxim fort possible a nivell físic, mental i psicològic. Un cop fet el Broad Peak, Mingote i Cortadelles intentaran l'ascens al K2 per posar punt i final a aquesta primera aventura. A partir d'aquí, Mingote es dirigirà al Kachenjunga, de 8.586 metres, i finalitzarà aquest increïble repte intentant l'ascens a l'Everest per la cara nord i el descens per la cara sud. Repetir el que vaig fer el 2001 de pujar per la cara nord, però amb la característica especial de baixar per la vessant sud, que és pujar per una banda i baixar per l'altra, comporta molt més de logística del que un pot arribar a pensar, perquè significa tenir un camp d'alçada al coll sud i també al camp 3 per intentar tenir la sortida per l'altra banda. Seria com una travessa, no?, de l'Everest. Una aventura que portarà a Sergi Mingote, Pep Vega i Lluís Cortadelles als tres cims més alts del planeta.